setmanes. La veritat és que en un promig de 2-3 setmanes pots trobar perfectament un pis d'estudiants. Clar que evidentment que les característiques que nosaltres busquem doncs, no són molt complicades. Actualment crec que estan assequibles però just. I en la línia que van seguint sí que trobo que potser en uns propers mesos sí que seran excessius. Més que res per les poques ajudes que donen. Sí, han anat augmentant progressivament, però l'augment va ser perquè les més barates es venen i llavors van quedant cada vegada més cares. Depèn dels bancs. Si els bancs obreixen més l'aixeta dels préstecs, sí, perquè hi ha una desproporció entre lloguer i hipoteca. Les hipoteques estan fixos, un 2 i pico, sí, el que estaven pagant abans, ara sí. Abans se pagava un 3,5 i hi ha hipoteques un 3,5, però ara estan Euribor més algo i a plaç fixo un 2%, sí. Són més de comprar, a llogar.